aquest any i mig hem pogut fer inversions per millorar les instal·lacions d'altres centres magnífics com l'Hospital Joan Marc o com el Verge de la Salut, i ara evidentment toca investir d'una forma valenta i d'una forma clara com millorar l'Hospital General. Tenim previst invertir 3 milions d'euros en aquest hospital, 2 milions l'any 2017 i 1 milió l'any 2018 per millorar algunes mancances que els treballadors d'aquí coneixen infinitament molt millor que jo i sobretot no les coneixen sinó que les pateixen, que encara és una mica més greu. Per tant, la nostra voluntat i el nostre compromís és intentar posar al dia aquesta instal·lació i anar millorant les condicions tant dels treballadors com sobretot dels usuaris en els que atenen cada dia en aquestes instal·lacions. Un dels eixos d'aquest govern és canviar el model d'atenció a la cronicitat. Fa aproximadament 2 mesos també en aquest hospital vàrem poder presentar l'estratègia d'atenció a la cronicitat, que sabeu que té diferents eixos i un dels importants és la renovació, l'ampliació, la modernització de totes les infraestructures i la inversió en tecnologia, que també està prevista per aquest centre.